Barcelona s'omple de versos amb la Setmana de la Poesia. Aquest any Salvador Espriu hi té un paper protagonista amb la celebració de l'any Espriu. Durant aquests dies, una trentena d'activitats gratuïtes tindran lloc en 21 espais de la ciutat, amb l'objectiu d'acostar la poesia a tots els barcelonins. Ficció, videoclips i documentals són només alguns dels gèneres que formen part del Visual Sound, el festival de creació jove audiovisual que continua aquest cap de setmana. I descobrireu el treball de tota mena d'artistes i podreu parlar amb els mateixos creadors sobre les seves obres. Aquests dies també obren les seves portes als tallers de creadors i artesans de Ciutat Vella en una nova edició dels Tallers Oberts. I descobrireu el treball de tota mena d'artistes i podreu parlar amb els mateixos creadors sobre les seves obres. I acabem recomanant-vos que passegeu per la ciutat, ja que diversos barris estan de celebració. El Bon Pastor és festa major, el Clot i a les festes de primavera i el Poble Sec la Fira de Sant Ponç. Gaudiu del cap de setmana a Barcelona!